I possible nou cas de violència masclista a Dénia, Alacant. La Policia Nacional ha tingut aquesta matinada un home acusat de ferir amb un ganivet la seva exparella de 27 anys i també la seva exsogra de 43. I a Màlaga, la Policia Nacional ha tingut una dona de 41 anys acusada de matar a cops son pare mentre dormia. La presumpta parricida va apunyalar també sa mare amb una arma blanca. Varen ser els fills de la suposada homicida qui alertaren dels fets. Un cas que se suma al succeït ahir capvespre també a Màlaga, quan un jove de 24 anys va matar suposadament son pare a casa seva. A hores d'ara es troba sota custòdia policial després de ser detingut a l'hotel on es va allotjar en cometre l'agressió.